El nou espai immersiu del museu forma part del projecte MEF, l'Art Medieval Més Digital, que ha comptat amb el suport del Departament de Cultura i de la Diputació de Barcelona. Aquest nou espai s'inaugura amb una experiència virtual que anomenem Avui fa 1000 anys, que ens presenta un relat emotiu d'un noi, d'un jove pintor que descobreix d'alguna manera l'art medieval. Aquest nou espai immersiu ens funcionarà com una eina educativa, com una porta d'entrada en el museu, que permetrà que el visitant descobreixi una sèrie de claus per interpretar posteriorment les obres que trobaran al museu. Hi ha molta més accessibilitat per atendre les persones, per relacionar-nos-hi, per interactuar amb ells. El museu s'obre, el museu s'ha d'explicar. I aquí és important, per interactuar i accedir a la gent, i posar-los a disposició de la col·lecció, utilitzar el seu llenguatge i els mitjans, diguéssim, que són propis d'ara. L'experiència virtual és una d'elles. Penso que el que hem volgut explorar és sobretot el món dels sentits, com percebien els colors vius, que eren molt més vius, els daurats, el so de les campanes, la música. Tot això per ells era una experiència sensorial que crec que jo els transportava a un món espiritual, com un viatge al més enllà. Hem agafat un context X, on sabem que hi havia aquesta activitat artística, que és el context de la Catedral de Vic, i hem situat obres que no venen de la Catedral de Vic, però sabem que a la Catedral de Vic hi havia obres com aquestes. La Catedral de Vic hi ha molts detalls de la seva forma física i arqueològica que sabem com eren, i això és un avantatge perquè podem assegurar la base, diguem, amb què proposem aquestes hipòtesis. Ens ha impulsat, ens ha dut a fer una revisió museològica profunda i una acció museogràfica molt acurada. Una part molt important ha estat la restitució de la policromia i en algunes obres que ens han portat a una bona feina de recerca al darrere perquè no conserven pràcticament la policromia original, com és el cas de la Majestat. Tenia colors molt vius, era totalment pintada, policromada, i la creu era daurada de dalt a baix. És un recurs didàctic excel·lent perquè permet al visitant donar una entrada a les col·leccions d'art medieval i entendre-les no només d'una manera conceptual, sinó també viure-les. Ens ajuda perquè posa en context les obres que després visitarem a la visita i això ens permet poder comprendre molt bé els diferents conceptes que abans ens havíem d'imaginar. Al primer escenari el que veurem és un carrer de la ciutat de Vic amb una presència imponent de la catedral romànica al segle XII. En el segon escenari trobarem el nostre protagonista, aquest jove aprenent de pintor, que ens anirà ensenyant els diferents elements que utilitzen els pintors medievals. Els pigments, els diferents estris i fins i tot una simulació actual de quin havia de ser el procés de treball a dintre d'aquest taller.
El tercer escenari és l'interior de la Catedral Romànica de Vic, a partir de la hipòtesi de reconstrucció que es va fer, que ens permetrà descobrir el funcionament de l'església, espai de confluència de tota la societat medieval, un esclat de color, de llum i de misteri que trenca amb el tòpic actual de l'art medieval com un art auster, fosc i trist. I el fet d'entrar dintre la catedral, veure com està tota ella vestida, tota ella ornamentada, amb tots els elements, tot situat, això ens crea el context. Més enllà d'una visita típica al museu, sinó que sortint d'aquí havent experimentat què és l'art medieval i què és la vida al món medieval. El nostre últim objectiu